Si voleu recordar alguns dels concerts més importants dels últims 30 anys a Catalunya, al Palau Robert en teniu una oportunitat. L'exposició Born to Move presenta els 30 anys de recorregut de la promotora musical Doctor Music, amb entrades, cartells o fotografies dels artistes que han marcat una època. Jo crec que li devem a Neo Sala i a Doctor Music moltes coses, noms propis de la música internacional a casa nostra, experiències sublims com la del Pallars Sobirà, una memòria personal enriquida gràcies als concerts que a través d'ell varen viure. Necessitem gent com vosaltres, com Doctor Music, per fer que la nostra ciutat sigui coneguda, sobretot per una ciutat atractiva des del punt de vista cultural. Nosaltres no paro d'insistir, volem ser coneguts per la cultura, pel coneixement, per la creativitat, per la innovació. El cap visible de la promotora, Neo Sala, s'ha mostrat satisfet pels èxits obtinguts i ha celebrat que la mostra es pugui exposar a Barcelona, la ciutat on tot va començar. És una promotora nascuda a Barcelona, que té la seu central a Barcelona i que està gestionada per gent de Barcelona. És una exposició de reviure moments, de veure escenes dels artistes, del seu públic, entranyables, no? I que han passat a la memòria de molta gent. No? L'aposta de Doctor Music va situar Catalunya en el mapa de les gires mundials de primer nivell i va introduir els grans festivals massius amb l'exemple del Doctor Music Festival. Des de llavors, la companyia s'ha hagut d'adaptar al declivi de les discogràfiques, al domini de les promotores de concerts globals o a la manca de recursos públics, i ho ha fet mantenint la seva independència.